Comencem, Molt bé. Bona nit a tothom. Gràcies per la seva multitudinària assistència. És un dels actes que, amb la llarguíssima història del Cercle i amb també la meva llarga trajectòria a la institució, és dels dies que ho he vist més ple, això. Per tant, vol dir que s'ha generat un enorme interès. La voluntat del Cercle, com sempre, és contribuir al debat, sobre els temes que ens interessen a tots plegats, temes de caràcter econòmic, polític, social, i fer-ho intentant aportar tots els punts de vista. Fa uns dies vàrem tenir aquí alguns dels autors d'un estudi de l'Institut d'Estudis Econòmics per parlar de qüestions molt relacionades amb el tema que avui ens porta aquí, i avui tenim la sort i també el privilegi intel·lectual de tenir un col·lectiu, el col·lectiu Wilson, que està format per destacats acadèmics catalans que estan presents a institucions de caràcter acadèmiques de caràcter internacional o molt relacionats amb l'economia internacional, el Pol Entràs de Harvard, el Carles Boix de Princeton, el Jordi Galí del Centre de Recerca d'Estudis Internacionals de la Pompeu Fabra i també de la Barcelona Graduate School of Economics, el Gerard Padró i Miquel de la London School, Javier Sala i Martín de Colúmbia i Jaume Ventura també de la CREI, de l'UPF i de la Barcelona GSE. Jo li passo immediatament la paraula al Jordi Galí, que ens explicarà una mica, com d'alguna manera portaveu del col·lectiu, algunes de les característiques que han portat a crear-lo i també com es repartiran la feina, en el ben entès que, com sempre és tradicional a la casa, més o menys jo els he demanat a tots els que intervinguin que parlin no més d'una hora entre tots plegats per donar temps després a mitja hora de col·loqui i a 3:45, com sol ser habitual a la casa, doncs puguem tancar l'acte. Jordi. Molt bé, moltes gràcies, president. Primer, vull aclarir que no sóc el portaveu del grup, però que algú ha de començar a parlar i... El que ha assumit les funcions. Sí, i m'ha tocat a mi. Però en primer lloc vull agrair-vos l'amabilitat i la generositat d'obrir aquest espai al col·lectiu Wilson. Aquesta no és una xerrada normal per nosaltres, i per vostès tampoc ho serà, en el sentit que no és una taula rodona, sinó que és una presentació del col·lectiu Wilson. De fet, és la nostra primera presentació en públic. De fet, puc anar més enllà. Fins fa 5 minuts mai havíem estat els 6 junts. Coses del món en el que ens ha tocat viure. És fascinant. I del Cercle d'Economia, que ha tingut el mèrit d'agrupar-vos. També, això mateix. Nosaltres som, per tant, la meva funció aquí d'entrada serà explicar una mica qui som, que és el col·lectiu Wilson. El col·lectiu Wilson està format per 6 acadèmics, amb interessos de recerca molt diferents, que van des d'economia pura a ciència política, i també punts de vista sobre el món i posicions polítiques sobre moltes qüestions molt diferents, i potser quedarà reflectit aquí a la nostra presentació. També he d'admetre'ls que cap de nosaltres, i espero que no ofengui ningú dels meus col·legues, cap de nosaltres és un expert en economia espanyola o en economia catalana. El que sí que podem dir és que hem dedicat moltes hores, potser masses, però moltes hores, a pensar sobre qüestions econòmiques i concretament sobre els factors que determinen la prosperitat i el benestar de les societats modernes. També, més enllà de la nostra aprovació, com a ciutadans compartim una convicció, i és la que ens porta a formar el col·lectiu Wilson, i és que creiem que Catalunya, com a nació, té el dret de decidir lliurement com s'organitza políticament. Ni més ni menys que altres nacions, com podrien ser Dinamarca, Eslovènia, o Quebec, o Escòcia. I aquest dret s'ha de poder exercir sense cap tipus de coaccions o amenaces i amb el màxim d'informació possible. Per una majoria de la població, i potser per molts de vostès, els factors que han de ser dominants o que serien dominants en aquesta decisió o en aquesta elecció que ha de fer el poble català són factors que no són de tipus econòmic, són potser factors sentimentals, factors culturals, lingüístics, etc. I ens sembla bé, i no tenim res a dir-hi com a col·lectiu Wilson sobre aquests aspectes. Però els factors econòmics, creiem, no s'han de menysprear. I en aquests factors econòmics són els que ens centrem.
Per què decidim crear el col·lectiu Wilson als voltants de l'octubre, la tardor passada? Suposo que és una reacció d'indignació per part nostra davant de moltes de les afirmacions que s'han fet i es continuen fent sobre les conseqüències econòmiques que podria tenir la creació d'un estat propi per Catalunya. I afirmacions que només podem entendre nosaltres com part d'una campanya per generar por o amenaçar directament a la població catalana. I davant d'això, davant d'aquesta indignació, hem decidit expressar públicament les nostres idees sobre aquestes qüestions en forma, fins avui, com a mínim, de comunicats conjunts i d'articles individuals a la nostra pàgina web. I allí a la pantalla teniu l'adreça de la nostra pàgina web per aquells de vostès que no l'hagin visitat. Aleshores, he dit indignació davant d'algunes afirmacions. Hi ha 3 tipus d'afirmacions que ens molesten especialment i que són de naturalesa una mica diferent. El primer tipus d'afirmacions són el que anomenaríem mentides sense cap tipus de fonament. El que un nen potser diria una mentida podrida. Per exemple, els avis en una Catalunya independent no cobraran les seves pensions. Una afirmació d'aquest tipus, en aquesta audiència, és una afirmació que no es pot fer. Per què? Perquè l'audiència del Cercle d'Economia, òbviament, és conscient de que tots els diners que any darrere any els treballadors, entre cometes, estalvien per finançar la seva futura pensió no van a parar a una guardiola que tenen a Madrid. Van a finançar les pensions dels que estan en aquell moment jubilats. Tenim un sistema de pensions que es diu un sistema per repartiment, no un sistema per capitalització. Per tant, l'única raó per la qual els avis catalans deixarien de cobrar les seves pensions en una eventual Catalunya independent és perquè no hi hauria cap treballador que cotitzés per finançar-los aquestes pensions. Per tant, aquest és el tipus d'afirmació que clarament és totalment falsa i que va dirigida a espantar un públic poc sofisticat, per dir-ho d'alguna manera. Un altre tipus d'afirmacions, més subtils, diguem, són les que es presenten com una veritat inqüestionable que no cal demostrar. Per exemple, a l'era de la globalització, voler crear un nou país, especialment petit, doncs no té cap sentit, és anacrònic i va en contra dels temps que corren. Afirmacions d'aquest tipus topen, primer, amb el sentit comú, a més de la teoria econòmica, i a més topen clarament amb l'evidència. Topen amb el sentit comú perquè és precisament, creiem nosaltres, el fet que vivim l'era de la globalització i l'era de la integració econòmica que fa possible que un país petit pugui sobreviure com a tal. Per tant, és exactament el contrari de l'argument que se'ns dona. I en segon lloc, va en contra de l'evidència. I si em permeteu mostrar un gràfic. Aquí tenim un gràfic que mostra l'evolució del nombre de països en el món des de 1800. Això és la línia negra. I per posar 2 xifres com a de referència veiem que en el període de la postguerra passa d'aproximadament 60 al final de la Segona Guerra Mundial a 195. Això coincideix, potser no per casualitat, amb un augment del grau d'integració econòmica a nivell mundial. I això és el que està reflectit en la línia vermella. La línia vermella el que representa, i en l'escala que està a l'eix a la dreta, l'eix vertical a la dreta, és el volum d'exportacions i importacions mundials com a percentatge del PIB mundial. I veiem que els dos evolucionen en la mateixa direcció. Això, òbviament, podria ser una casualitat, però potser no. I és el que volem dir nosaltres. De fet, s'han creat 2 països nous per any, o més de 2 països nous per any.
Si fos una bogeria tan gran, això de crear un país nou, un estat nou, del no-res en aquest món globalitzat en el que vivim, per què continuen creant-se? Per què ningú se n'empenedeix? Entre els molts països independents que tenim ara, n'hi ha 22 que eren antigues colònies de territoris que formaven part de l'imperi espanyol. Cap d'aquests països, que jo sàpiga, ha demanat tornar a Espanya. Alguna raó. No deu ser tan terrible això de ser independent. Finalment, hi ha un altre tipus d'afirmacions que ens molesten també, i sobre les que volem qüestionar i posar sobre la taula. Són afirmacions sobre les conseqüències catastròfiques que, i subratllo, amb tota seguretat, és a dir, amb probabilitat del 100%, tindria la independència per a l'economia catalana. Aquestes afirmacions ignoren dues coses. Primer, les incerteses que hi ha al voltant de qualsevol procés d'aquest tipus i que nosaltres volem posar sobre la taula, especialment emfatitzant aquelles dimensions en les que hi ha una incertesa important. Per tant, afirmacions tan categòriques de que amb tota seguretat passarà això o passarà l'altre, les considerem com a mínim una mica arrogants. En segon lloc, hem de tenir en compte que moltes d'aquestes catàstrofes, i això és important, crec, tenir-ho sempre en ment, moltes d'aquestes catàstrofes que se'ns anuncien no són en absolut inherents a la constitució d'un nou estat, sinó que serien la conseqüència de decisions i accions deliberades que tindrien com a únic objectiu, l'únic objectiu pensable, el de castigar a la població catalana. Permeteu-me, i això ens hauria de fer reflexionar a tots, creiem, que doni dos exemples d'aquest tipus d'afirmacions. Segur que les heu sentides. Primera afirmació. En cas que Catalunya fos independent, hi hauria una caiguda espectacular de les exportacions de les empreses catalanes, especialment a Europa. Per què? Per què? Per què hauria d'haver-hi aquesta caiguda d'exportacions tan gran a Europa? Se'ns diu, bé, pensem-hi, l'única raó per la que podria haver-hi aquesta caiguda d'exportacions massives a Europa seria perquè, de forma deliberada, els països europeus posarien unes barreres que no existeixen per a cap altre país de l'Europa occidental, sigui de la Unió Europea o no, en el comerç de mercaderies, el moviment de persones, la circulació de capitals. Per què farien això a Catalunya? Com a càstig? Per què? Què hem fet de dolent? Segona afirmació. Els bancs catalans, els bancs amb seu a Catalunya, perdrien immediatament l'accés a la liquiditat i al finançament del Banc Central Europeu en el supòsit de que Catalunya fos independent i decidís mantenir l'euro com a moneda. Per què? D'on treuen això? Si el Citibank, que és un banc americà, pot accedir a la liquiditat del Banc Central Europeu, o UBS, que és un banc suís, o Barclays, que és un banc anglès de fora de la zona euro, o tants bancs asiàtics poden accedir a la liquiditat del Banc Central Europeu. Per què els bancs catalans, per als mateixos mitjans que aquests bancs ho fan, és a dir, fins i tot si no formessin part de la Unió Europea, fins i tot si no formessin part formalment de la zona euro, per què no podrien, a través de les seves filials o les seves sucursals situades a la zona euro, accedir a liquiditat del Banc Central Europeu, com tants altres bancs fan? Per què se'ls hi posaria una etiqueta especial, repeteixo, com a càstig? Doncs davant d'aquestes campanyes i d'aquestes afirmacions, des del col·lectiu Wilson volem transmetre una sèrie d'idees que creiem que són importants per enfocar aquest debat. I la presentació d'aquest vespre gira al voltant d'algunes d'aquestes idees. I les agruparem en 3 blocs. El primer bloc una mica està relacionat amb això que acabo de parlar, de parlar. Lluny de les inevitables catàstrofes que se'ns prediuen,
Nosaltres veiem que la possibilitat de constituir un nou estat és una oportunitat que potser hauríem de pensar en aprofitar. Les idees al voltant d'aquest bloc les cobrirà el Jaume Ventura, que és el primer que parlarà. En un segon bloc reconeixem que res no ens serà regalat, això ho sabem prou. I que la transició a una situació estable, en què un estat català té un reconeixement ple i està integrat plenament dins de l'economia internacional, planteja reptes importants i que pot tenir costos. Són costos que són incerts i que caldrà minimitzar i gestionar correctament. Això té tres dimensions, aquests costos, o aquesta transició: la dimensió jurídica, d'una banda, la dimensió associada amb el repartiment del deute públic, i la dimensió més de comercial i concretament la vinculada a un possible boicot per part d'Espanya als productes catalans. Aquest bloc el cobrirà el Carles Boix. I ja per acabar, i un cop haguem vist els possibles beneficis i possibles costos de la independència, una mica cal posar-los en una balança. Això el que farà el Xavier Sala i Martín, que ens oferirà una perspectiva que nosaltres creiem és fonamental i que potser no és la que s'adopta en el debat públic sobre aquesta qüestió, una perspectiva sobre com hem de fer aquesta comparació de costos i beneficis. Ja després, a la segona part, espero que tinguem temps per començar, com és tradicional, aquí al Cercle, un debat amb el públic, estarem oberts a preguntes. I en aquest debat comptarem també amb la participació del Pol Entràs i del Gerard Padró, que mentrestant estaran escalfant a la banda, com diuen. I sense més cedeixo la paraula al Jaume Ventura. Doncs, en primer lloc, moltes gràcies, també vull donar moltes gràcies al Cercle per donar-nos aquesta oportunitat de venir a parlar amb tots vostès i per també tenir aquesta possibilitat de juntar-nos els 6 per primera vegada tots en un mateix lloc. La tasca que tinc és la de parlar una mica del lloc d'arribada. El Carles parlarà de com hi fem i el Xavier ens dirà què passa si no ho fem. Aleshores jo una mica el que tinc és parlar del lloc d'arribada, però per parlar del lloc d'arribada cal una mica pensar què és el tipus d'estat que tenim. Molta de la discussió que nosaltres hem tingut fins ara, molt del debat que veiem per al món està d'alguna manera està perjudicat per una manca de visió de com és l'estat del segle XXI. Mirin, vostès, aquesta l'hem titulat l'estat propi com a oportunitat, una oportunitat de tenir un estat per al segle XXI. Miri, si vostè mira a l'estat del segle XX, sobretot als principis del segle XX i sobretot fins a la meitat del segle XX, és un estat on la nació-estat ho fa tot. És una nació que proveeix mercats, proveeix defensa contra les agressions externes, proveeix justícia i ordre públic, l'estat del benestar amb formes més rudimentàries o no, i les infraestructures. Quan vostè mira qui és el tipus d'estat que pot proveir això millor, vostè pensa un estat gran. Per què un estat gran? Perquè grans mercats són necessaris perquè les empreses facin les inversions necessàries per construir un teixit industrial. Grans mercats són importants perquè les empreses prenguin les decisions d'especialitzar-se i augmentar la productivitat i poder pujar els salaris i els estàndards de vida de la nostra població. Una població gran és important perquè ens permet defendre'ns de les agressions externes, perquè ens dona els recursos i ens dona les possibilitats de defendre'ns de la gent de l'exterior. Una nació petita és feble. Una nació petita està subjecta als problemes que no té mercats per desenvolupar-se econòmicament, no té recursos per poder-se defendre les agressions externes. Però nosaltres no podem oblidar què ha passat al segle XX. Jo crec i pensem que el desenvolupament més important del segle XX, almenys el que refereix a Europa, és la creació d'un espai únic europeu, d'una frontera europea que és la nova frontera en el tema de mercats i en el tema de defensa. Avui en dia és absurd pensar que el mercat apropiat per les empreses espanyoles
o catalanes és el mercat espanyol. Avui és absurd pensar que si ens hem de defendre d'alguna amenaça important serà a l'estat espanyol la unitat de defensa. Avui està clar que vivim en un món on hem delegat, i ha sigut una tasca molt important, una tasca que una generació d'europeus ha aconseguit, i és una de les tasques que es veuran en el futur com una gran herència que hem rebut, la creació d'aquest espai únic on té lliure circulació de persones, lliure circulació de béns, lliure circulació de capitals, un respecte dels drets fonamentals de les persones i dels pobles, etc., que compartim, i una defensa comú també. Aleshores, avui nosaltres no estem parlant de dir estem a Espanya o estem a Catalunya. Avui estem parlant de si volem un tàndem o una parella de ball que sigui Europa i Espanya o Europa i Catalunya. Perquè el que es tracta del tamany del país, el que es tracta del mercat, el que es tracta de la defensa, ho farà Europa, no ho farà Catalunya, ho seguirà fent Europa. Aleshores, nosaltres el que hem de pensar avui en dia és qui és el millor estat per poder dur a terme les tasques de justícia, ordre públic, estat del benestar i infraestructures. És a dir, avui en dia, en el segle XX, una separació que ens fa petits de forma geogràfica, ens pot fer gran d'altres maneres. Ser petit en un món tancat és un problema, però ser petit en un món obert pot ser un avantatge. Per què pot ser un avantatge? Primer, és un avantatge? Segona, per què pot ser que és un avantatge? De fet, és la lògica. El Jordi anticipava en part el que estàvem dient abans a la seva introducció. És la lògica. Si vostè mira els països petits europeus, el primer que veu és que són molt competitius. Miri, si vostès poden llegir aquest gràfic, els hi permet la vista, el rànquing que tenen a l'esquerra això és una classificació de competitivitat dels països. I aquí t'hi poso els països petits europeus, països, per exemple, com Suïssa, que té 7,9 de població, com Suècia, Finlàndia, Alemanya és gran, els Països Baixos, Dinamarca, aquests 6 països europeus estan entre els 8 més competitius del món. No els hi diré on està Espanya, però aquests són dels països més competitius del món que tenim avui en dia. Els països petits també són rics. Miri aquesta classificació dels 6 països més rics europeus. Les poblacions tenen 4,7 milions, 7,9, 16,7. Els Països Baixos són més grans que nosaltres, Àustria, Irlanda, Suècia. Tots són més petits i són els més rics d'Europa. De fet, vostès pensaran, bueno, això ho veig, però hi ha molts països, aquests estaven allà. De fet, hi ha una línia de recerca. De fet, hi ha tota una línia de recerca que estudia aquest fet. Quin és el tamany idoni per una nació? I quin és el tamany idoni per una nació? I com canvia amb el temps i com canvia amb el comerç? Jo, per exemple, he anat a buscar un article, que és un article que està en un llibre, que aquests que vostès que són economistes coneixeran, és el Handbook of Economics, on te fan uns resums de quin és l'estat de la ciència o quina és la frontera de la ciència en una àrea. I jo vaig buscar aquest llibre, dic, bueno, hi ha un capítol que parla dels efectes del tamany de les nacions sobre la prosperitat nacional. Doncs revisa una sèrie d'estudis, revisa una colla d'estudis i diu, miri, si el grau d'obertura d'un país és menys del 80%, normalment ser una mica més gran és millor. Però si el grau d'obertura passa del 80%, com més petit, millor, més t'adaptes al món. Jo no agafaria el 80%, això hi ha molts dubtes, és difícil saber si és el 80%, si no, però el que sí que és cert que és com més oberts, més avantatges hi han de ser petits. Vostès saben quin és el grau d'obertura que té l'economia catalana avui en dia? Bueno, si ho han mirat ja ho saben, perquè està aquí, el 130%. És a dir, clarament hem passat el llindar dels que demostren estadísticament que els països petits a partir d'aquests moments tendeixen a ser millors. Jo no vull quedar-me amb això, però jo no vull dir-los que ser més petits serà millor, però per cert, qui digui que ser petits no és viable, o que digui que ser petits és pitjor, com a mínim es topa amb la literatura, es topa amb els treballs científics i amb el que avui en dia nosaltres pensem que és el que ens diuen les dades. De totes maneres, un cop vostè treu el tema frontera, vostè ja no li importen els mercats, ja no li importa la defensa, perquè els mercats i la defensa estan proveïts amb Europa, el que vostè li ha de preguntar-se és qui aportarà millor el tema de justícia, ordre públic, estat del benestar i infraestructures. I aquí normalment els estudis
teòrics o la manera que pensen els economistes i els experts en ciències polítiques que també treballen en aquesta àrea, que és una àrea que és molt útil en la qual treballem junts, com aquí el col·lectiu, Carles? Però treballem junts, etc i tal. Normalment el que miren és que el tamany òptim del país, un cop el país està obert i el tema dels mercats i les defenses no és central, el tamany òptim del país depèn de dues coses. Si vostè té un país molt petit, els costos fixes d'un estat seran farragosos. Perquè en un estat hi ha molts costos que no depenen del tamany de l'estat, són fixes. Vostès, com a les empreses, costos variables i costos fixes, exactament el mateix. És a dir, si ets molt petit, serà molt farragós portar un estat. D'altra banda, l'avantatge de tenir un estat petit és que tens la capacitat de triar els serveis públics, prendre decisions amb uns criteris que estan basats en les teves preferències. Tries allò que tu vols, no tries allò que vol una persona que potser està més lluny i té unes preferències diferents. Deixi'm pensar una miqueta sobre aquests temes. I posar algunes xifres per després poder parlar d'aquest tema. Com he parlat, hi ha el cost del nou estat, aquí ficarem un tema pel mig, que els hi direm un segon, que és el dividend fiscal, i després la capacitat de triar. Què ens costaria de costos fixos addicionals tenir un estat a Catalunya? Afortunadament tenim un bon estudi d'això, és un estudi que han fet les professores Bosch i Espasa, i és un estudi que, interessantment, tot el ventall d'economistes que està parlant del tema adopta com un estudi veraç. Vull dir, jo l'he vist utilitzar per economistes de la FAES, jo l'utilitzo també. I l'utilitzo utilitzar per economistes d'altres estils. Hi ha poca discussió d'això. I en aquest estudi ens diuen que si nosaltres volem replicar exactament el mateix estat que tenim ara, l'estat espanyol, això ens costaria més, en termes de costos fixes pels catalans, el que serien 383 euros per persona i per any. És a dir, vostè li costaria una quantitat d'aquest estil tenir un estat com el que té l'espanyol. Si vostè vol tenir els mateixos canons que té l'estat espanyol, si vostè vol tenir les mateixes ambaixades que té l'estat espanyol, tindrem que posar de la nostra butxaca 383 euros per persona i per any a partir d'ara. Aquí hi ha temes, potser nosaltres no volem triar el mateix estat, potser volem triar un estat una mica diferent, potser algunes d'aquestes despeses són supèrflues, però en principi, si nosaltres volem replicar aquest estat o volem fer-lo, aquí està el preu, aquí el tenen vostès aquest preu. També el deixo aquí perquè vostès ho sàpiguen. Però això seria el que ens costaria si nosaltres simplement estiguéssim contribuint a l'estat espanyol el que ens pertoca. I llavors diguéssim, bueno, ens separem els costos variables i els costos fixes els has de repetir i els has de posar. Però resulta que nosaltres no estem contribuint la part proporcional, nosaltres estem contribuint més. Quant més? Això ho saben molts de vostès, perquè se'n parla molt d'aquest tema. Quant més? Bueno, això és el que li diem el dividend fiscal. I resulta que el que posem nosaltres de més són 2.251 euros per persona i per any. És a dir, és l'excés de contribució que nosaltres fem en la part dels costos variables, per dir-ho d'alguna manera. Això és equivalent a 16.409 milions a l'any 2009, les darreres xifres que nosaltres tenim. És un 8 i pico del PIB català, bàsicament per dir-ho d'alguna manera, que és la manera que fa que tothom se'n recordi això. De cada 100 euros que estem pagant d'impostos, només 57 tornen a Catalunya i es gasten a Catalunya. Els altres 43 es gasten en un altre lloc. Llavors hi ha tota una sèrie de discussió i confusió, que estarem disposats a parlar-ne en el torn de preguntes si vostès ho veuen, si vostès tenen ganes de parlar aquest tema, de si aquesta mesura és correcta, si és el flux monetari, si s'ha de neutralitzar. No, això és la mesura correcta, li diem nosaltres. Està claríssim. Es tracta de que es gasta aquí respecte al que es gasten a la resta d'Espanya. I neutralitzat, clar que s'ha de neutralitzar, perquè quan tu t'endeutes per donar diners, òbviament aquests deutes s'han de pagar. I la manera que s'ha de pagar és la manera que es paga amb els impostos de tothom, clarament. Aleshores, quan un pregunta per què és el cas, un altre missatge que els hi vull donar, ens costaria 300 i pico euros per persona i per any les estructures d'estat, però ens estalviaríem 2.251 que estem aportant extra. Per què estem aportant aquests extra? Cal recordar això. No estem aportant aquests diners extra perquè els nostres pensionistes tinguin pensions més baixes que la resta d'Espanya, no tenen les mateixes pensions.
no estem aportant això perquè les persones que estan aturades reben pensions d'atur que són menors, no, reben el mateix atur. La majoria d'això és perquè no s'inverteix en estructures a Catalunya. S'inverteix poquíssim. Fins al punt que ha arribat la situació que, sent una de les regions més riques d'Espanya, tenim l'estoc de capital més baix. De fet, és el 27% estoc de capital públic més baix de tota Espanya. I és més del 27% per sota de la mitjana estatal. És el més baix que tenim. Aquest és el que passa. Aleshores, jo penso, i què podríem fer amb la diferència d'aquests dos? Escolti, si vostès ara nosaltres tenim a l'Estat i fem el mateix estat que tenim ara, però almenys, escolti, nosaltres paguem el nostre i els altres que paguin a l'altre, i potser ens costa aquests 300 més perquè tenim que repetir algunes coses. Què podríem fer amb el que ens estalviem? Què són aquests diners? Clar, 2.250 o 1.868, que és la diferència, vostès ja saben que són bastants diners per persona i per any, multipliquin pels membres de la seva família, per saber vostè del que estem parlant. Però, per exemple, aquests diners ens servirien per aturar les retallades immediatament i reduir els impostos. Les retallades que tenim que fer no són ni tan sols un terç d'aquestes quantitats. És a dir, que retornant aquesta quantitat ens en quedarien encara 2/3 després d'aturar les retallades que estem tenint. Per exemple, ens podríem només utilitzar 550 d'aquests euros, ens passaria de ser el número 29è en educació a Europa a ser el número 6è darrere de Suècia. Si agaféssim d'aquests 1.800 i diguéssim en fiquem 550 en el sector educatiu, aleshores passaríem del 29è al 6è. També una opció que jo preferiria, gastar-se els diners en investigació, òbviament, molts de nosaltres aquest seria una cosa que diríem, però, per exemple, gastar-se aquests mateixos 150 euros en investigació, en recerca, ens faria passar dels 15è al 3è d'Europa. Només els dono xifres. Vostè pot posar les xifres que li semblin oportú. Hi ha tants sectors socials que necessiten aquests diners, que serien que els estem donant. Hem de saber, potser els volem donar. Com deia el Jordi, es tracta d'un tema de preferències i de sentiments. Potser els volem donar, però hem de saber el que està passant per prendre una decisió adequada. Aleshores, potser voldria arribar aquí a l'altre tema, que és el tema de capacitat de triar. Vostè em diran, bueno, això jo no li puc posar un preu. No li puc posar un preu, però li puc ajudar a vostè a pensar quina seria la manera de posar un preu en aquesta capacitat de triar les nostres pròpies polítiques. Jo penso, bueno, com li deia abans, el que faria un estat català no seria tractar els mercats, no seria tractar la defensa, seria tractar temes de justícia, educació, infraestructures. Comencem amb justícia. Miri, hi ha un tema que darrerament a mi em frapa una mica. Hi ha un xoc entre dos drets que tenen els espanyols. El primer dret que tenen els espanyols, per exemple els catalans, és que accedir a l'administració en la nostra llengua, en català, per exemple. Però un altre dret que tenen els espanyols és de negar-se a parlar aquesta llengua si estan empleats per l'administració espanyola a Catalunya. Aleshores són dos drets incompatibles. Són dos drets incompatibles perquè jo no puc assegurar el dret dels catalans a rebre atenció en català i a la vegada assegurar els drets dels funcionaris a no expressar-se en català si així no ho volen. Està clar que en aquest cas, quan hi ha aquest xoc de trens, l'administració espanyola, els tribunals espanyols i tals, trien els drets dels funcionaris espanyols en lloc dels drets dels catalans. La justícia catalana, crec que menys del 13% dels casos es fan en català, i això no coincideix amb l'ús del català en altres àmbits de l'economia catalana. Per exemple, amb el tema d'educació, qui preferiria vostès que fes una llei d'educació a Catalunya, la consellera Rigau o el ministre Huert? Ho deixarem així. Amb el tema d'infraestructures, mirin vostè els mapes. Aleshores, si vostè diuen que, per exemple, en aquests temes prefereixen el dret dels funcionaris a parlar en castellà, si vostès prefereixen el pla del senyor Huert, potser els posaran a la balança en un lloc diferent que jo. No sé com valorar-ho. Però aquesta capacitat de triar un sistema de justícia que volem, un sistema d'educació que sigui proper a nosaltres, unes infraestructures, del mapa d'infraestructures parlaran els meus companys, i no m'hi ficaré més, però triar un bon mapa d'infraestructures jo penso que té molt valor. I no sé si són 1.000 euros per persona i per any, no sé si són 40 o si són tal, però jo sé que suma, i és important i el poso a la balança.
tot el que els he dit fins ara, i ara aquí pararé, aquesta és l'última... Ara pararé, president Piqué. L'última que els hi vull dir és que tot el que els he dit ara, fins a aquest moment, de possibles avantatges de ser petit, de possibles temes, i he estat assumint que l'estat català seria igual d'ineficient o igual d'eficient que l'estat espanyol. I molta de la discussió que estem dient, o que estem tenint, és, miri, és que els catalans ho farien molt malament. I esclar, alguns catalans diuen que els catalans ho farem molt millor, perquè és que a Madrid ho fan tot malament. Jo no penso ni que siguem millors ni que siguem pitjors. Però hi ha una cosa que és molt important, que la creació d'un estat ens donarà una gran oportunitat per canviar les regles del joc. És una finestra d'oportunitat. No és que siguem millors ni que siguem pitjors, però tindrem una ocasió única de canviar la forma que tenim a l'Estat, les nostres lleis, etc. I en concret, aquí he posat uns objectius de regeneració democràtica i creació de riquesa, i necessitaríem, deixo aquí aquestes dades, una administració pública amb criteris de gestió empresarial que tingui l'èmfasi a la qualitat del ciutadà, una Catalunya que sigui un espai atractiu de l'activitat productiva, tindrem oportunitats de triar moltes coses que determinaran això. I el que és més important, la capacitat de mantenir un sistema del benestar que sigui generós i eficient, que tracti i que ajudi a aquells que ho necessiten i que corregeixi les deficiències i les injustícies que té el mercat. I m'he extès molt més del que em tocava, ho sento, companys, però endavant, li passo la paraula al Carles. Gràcies, Jaume, gràcies, president, per convidar-nos a expressar les nostres opinions i a posar el que hem fet amb tots vostès. A mi crec que m'ha tocat ballar amb la més lletja, que és el procés, els costos, en certa forma, i ho faré mirant dues coses. Una, la dimensió, diguem-ne, jurídico-política, el marc, el terreny de joc, i després parlar una mica d'alguns costos de transició en el sentit econòmic. El primer, per entendre en el lloc on som, cal aclarir una sèrie de coses. La primera de totes, i una mica en la línia de combatre tota mena de mentides, les podrides i les que no són tan podrides, és entendre què diu el dret internacional sobre el principi d'autodeterminació. Bàsicament, el que diu és molt senzill, el que sabem és senzill, amb matisos, és que com a dret està regulat per Nacions Unides per colònies, que no és, en la meva opinió, el cas de Catalunya, però també sabem que la no regulació ha estat clarament reconeguda per el Tribunal Internacional de Justícia com a no prohibició. És a dir, el fet de que no hi hagi un dret explícit que permeti fer un procés recolzat per la comunitat internacional, diguem-ne, no vol dir que no pugui ser possible. I això està recollit en una opinió del Tribunal Internacional de Justícia de juliol del 2010, uns dies després de la sentència del Tribunal Constitucional espanyol, feta per encàrrec de l'Assemblea General de Nacions Unides. Tenim precedents d'abans de quan Wilson governava als Estats Units, de casos no regulats pel dret internacional però que van passar a Islàndia i Noruega, i de casos que no cauen en el concepte de colònies, com és Bangladesh i Eritrea, que tot i no haver-hi aquest dret regulat van fer aquest procés i no va passar res. Tenim una jurisprudència del Canadà i efectivament tenim el cas d'Escòcia, que és com el mirall en el que ens estem, en certa forma, veient tots. Aquesta és la primera cosa que hem d'entendre. La segona cosa és aquesta qüestió del referèndum. És inconstitucional? Bé, no. El referèndum, a l'article 92 de la Constitució, diu que es poden fer referèndums, efectivament, prèvia autorització del govern espanyol, però fins i tot tenim una llei, la llei de 1980, que desplega aquest article i que permet la celebració de referèndums a nivell local, a nivell regional. És a dir, el que falta és voluntat política. Tenim un altre cop una jurisprudència al darrere, si voleu, en la que també ens hi podem emmirallar, si voleu, que és la del Canadà. El Canadà, quan el Quebec inicia un procés d'autodeterminació,
demana al Tribunal Suprem una opinió i el Tribunal Suprem respon: la Constitució del Canadà no és una camisa de força. No és una camisa de força. L'únic que es necessita és una pregunta clara i una majoria suficient per fer-lo. I de la mateixa manera ho tenim això amb el que està passant a la Gran Bretanya. L'acord d'Edimburg segueix aquesta tradició anglosaxona, diguem-ne, d'allò que no està prohibit és permès, que és molt diferent almenys de l'antiga Alemanya, que tot allò que no estava permès estava prohibit. Per tant, què tenim? Tenim un espai flexible, on la voluntat política, si hi és, pot activar-se per fer-ho pacíficament, tranquil·lament, amb capacitat per finalment portar el barco al lloc on la gent vulgui. Per tant, en aquest marc, per mi, hi ha un procés que seria l'òptim. Un procés òptim que és bàsicament la possibilitat de decidir, la possibilitat de fer un referèndum. Un cop fet el referèndum, això no vol dir que es declari la independència del país, si realment hi ha aquesta majoria a favor, no vol dir que el país sigui sobirà, simplement s'expressa d'una manera legal i legítima l'opinió de la població, s'obriria un procés de negociació, que inclouria el reconeixement internacional, el repartiment d'actius i de passius, l'estatus de Catalunya a les organitzacions internacionals. Aquest seria el procés, diguem-ne, òptim. Òptim per què? Doncs per lògica democràtica, clarament, i lògicament també òptim perquè minimitza els costos per tothom, per totes les bandes, per catalans, per espanyols, per multinacionals, per barrossos i all-in-rents. És una forma de fer-ho amigablement i minimitzant costos. Clar, evidentment, ex ante, Espanya s'hi oposa. És l'última línia, la trinxera amb Europa, com que realment és difícil dir que un estat petit no pot sobreviure, això és molt difícil, l'última frontera de l'advocat d'estat i del membre del Consell d'Estat espanyol és la impossibilitat de fer aquest procés. Hem d'insistir en que això no és així. Ara, pensem una cosa, l'oposició espanyola, al meu entendre, i potser els altres membres del col·lectiu no hi estan d'acord, això pot endarrerir el procés, aquesta resistència. I no sé quan, no em demaneu perquè no sóc capaç de predir res. Normalment els acadèmics que prediuen amb molta seguretat sempre fracassen. Jo sempre intento posar els meus diners sempre en els llocs en què els acadèmics no hi posen diners. Però és broma, no tinc diners, aquesta és la realitat. Aquesta oposició espanyola endarrirà el procés, però jo crec que no l'impedirà. Per què? Perquè el que veiem és que el moviment social que s'està produint va de baix a dalt, va del país a les èlits, va del carrer al cercle. I per tant, encara que caiguin alguns, hi haurà aquesta onada. Aquestes onades a Califòrnia els hi diuen les Mavericks, són molt perilloses, i són molt difícils. Els surfistes bons s'hi pugen i demostren que són molt bons. Per tant, jo crec que la funció de les elits, la funció que Vicenç Vives imaginava per les elits, és la de facilitar l'inevitable. Aquesta és la tasca de la bona elit. És dir, aviam, hi ha aquesta massa, aquesta força, aquest neguit, que jo me'l trobo, quan aterro ja de seguida veus aquestes vibracions. Home, fem un esforç per fer-ho, per deixar que això pugui ser possible. En tot aquest debat hi ha la qüestió europea. La qüestió europea és molt important, volem ser-hi, sabem que Europa és garantia, i també els Estats Units, deixeu-me dir que és molt important, això, encara que no estigui tan de moda, això d'Estats Units.
I, evidentment, perquè hi volem ser i perquè Europa ha estat tan important com a garant de domesticar la bèstia espanyola, si em permeteu això, doncs les autoritats espanyoles utilitzen l'amenaça d'exclusió per frenar, per frenar-nos. Davant d'això cal també dir dues coses. La primera és aclarir que els tractats de la Unió Europea garanteixen les fronteres interestatals a l'article 4.2, però l'article 4.2 no es pot llegir indicant que no pugui haver-hi canvis interiors dins dels països, perquè l'article 4.2 l'únic que fa és recollir una cosa que es diu per al principi utis possidetis del dret internacional, que diu en situacions de separació, els estats ja existents no es poden aprofitar d'aquests canvis per canviar les seves fronteres respecte a estats que ja existien. També s'ha de dir, i en això un dia ho vaig dir la setmana passada en algun lloc i algú em va acusar de tirar galledes d'aigua freda, o sigui que prepareu-vos, si sou d'aquest tipus, no es pot parlar de subrogació directa, és a dir, allò que alguns diuen Catalunya es faria independent i per tant passaria a estar subrogada en la posició d'Espanya, això no és cert. No és cert. Per què? Perquè és veritat que hi ha una convenció, la Convenció de Viena de 1961, que indica que un país nou se subroga en els tractats del país pare o del país mare, però no fa una exclusió d'organitzacions, evidentment. Per tant, no podem utilitzar això. En tot cas, això un altre cop ens crea un espai flexible, on la solució és política. La solució no és mecànica, com alguns volen fer-nos entendre. I deixeu-me dir dues coses. La primera és que aquí es planteja un panorama en què el primer que hem de pensar és si Catalunya fa una declaració, i no entro en com, i Espanya no la reconeix, no reconeix aquesta declaració, estem en una situació molt peculiar i molt interessant, que és que com que estem dins d'Europa, el no reconeixement no vol dir expulsió. Catalunya no és reconeguda, fa una declaració, un referèndum, etc, però això no vol dir que ens facin fora. Això és una cosa que també fan servir molt els que s'hi oposen i que és una contradicció en termes, és a dir, tu no pots expulsar si primer en certa forma no estàs reconeixent. El que pot passar és que Espanya en aquest moment vulgui imposar-se fins al punt de tancar les institucions autonòmiques. I ho deixo als polítics que pensin sobre aquestes coses, no em pertoquen a mi. La segona cosa amb la que s'ha parlat molt és la capacitat espanyola de vetar. És veritat que Espanya pot vetar, en el cas que Catalunya estigués fora, l'entrada a la Unió Europea. I fins i tot pot vetar el que els europeus o la Unió Europea anomena acords associatius, és a dir, acords que es fan amb la Unió Europea en què es comparteixen institucions, on es decideixen coses. En aquests casos es necessita la decisió unànim de tots per acceptar el nou membre del club europeu. Però Europa és molt més que això. Nosaltres a la web tenim que paga la pena anar a la web només per mirar això, perquè és tan enredós que l'he portat perquè no puc recordar, i és que Europa és una constel·lació de coses. És a dir, hi ha la Unió Europea, però hi ha l'euro, hi ha la zona Schengen, hi ha 1.000 coses més, hi ha països que són part de la Unió Europea que no tenen l'euro, n'hi ha que no són part de la Unió Europea que tenen l'euro. Què vol dir això? Bé, que potser, si no hi ha aquest procés de negociació política, i en el cas que tot això passés, potser Catalunya no estaria a la Unió. Però això no vol dir que no pugui tenir l'euro, això no vol dir que no pugui tenir la zona Schengen, probablement sí, perquè tots som, o la majoria, imagino, som espanyols d'origen, i l'article 11 de la Constitució espanyola diu que els espanyols d'origen no se'ls pot privar de la seva nacionalitat. Clar que això de la Constitució és una cosa molt estranya, no? Però recordem-ho quan anem per països Schengen, que l'article 11 ens protegeix de les nostres decisions també.
Bé, molt ràpidament, els aspectes econòmics. La primera cosa que se'ns diu és: seria una Catalunya independent insostenible financerament en el curt termini? I seguint el que deia el professor Ventura, doncs, des d'un punt de vista del flux anual, com que ja sabem que tenim un dèficit fiscal brutal, això no seria el cas. Ara, hi ha la qüestió del deute públic. En el deute públic, els economistes contraris fan sempre un càlcul catastròfic. És a dir, el que diuen és el 25% el deute català és el 25% del PIB de Catalunya, li afegim el 85% el deute espanyol és el 85% del PIB espanyol, per tant és 110%, i això ja té proporcions gregues o xipriotes. Encara no. Però que seria, si mireu el gràfic, la línia blava és el deute de Catalunya com a PIB de Catalunya, la línia vermella seria la suma del deute català amb el deute de tot l'estat espanyol, totes les administracions. Bé, la realitat és que aquest càlcul és un càlcul equivocat, perquè s'està comptant dues vegades el deute de les comunitats autònomes, i en realitat el que hauríem de fer és calcular el deute de Catalunya més el deute de l'administració central. I si això es fes, diguem-ne, la decisió d'escollir quina part del deute de l'estat central es queda a Catalunya, i nosaltres en els nostres papers considerem que una negociació amistosa portaria a dividir-ho en termes de població, resulta que en comptes de tenir l'any 2013 un 110% de deute, el deute com a 10% del PIB, doncs seria un 80-82%. Per tant, capacitat de gestionar-ho sí, els Estats Units, Alemanya, etc., ho tenen i no passa res. Sostenible. A més, si la negociació fos amistosa, doncs els actius també es podrien dividir. Sense negociació, de fet, el que passaria és que Catalunya no absorbiria el deute del Regne d'Espanya. I, per tant, el Regne d'Espanya es quedaria amb un deute del 125%. Per tant, un altre cop, la política importa, la capacitat de gestionar, d'utilitzar aquestes eines és molt important per tots nosaltres, per tots els catalans. La segona cosa, i acabaré ràpidament amb això, espero ràpidament, és la qüestió de la balança comercial. Alguns diuen la independència portaria a un enfonsament del 80% de les exportacions de Catalunya i a una caiguda, per tant, del PIB del 30%. Clar, això és un horror. És un horror. Per nosaltres això és un catastrofisme exagerat. És un catastrofisme exagerat. No podem dir amb certesa què passaria. La veritat és aquesta. La veritat és aquesta. No podem dir 3 generacions, 4 generacions, no diem aquestes coses. Diem coses diferents. I posem números i us diem, mireu, per aquí va, però hi ha els estadístics desviacions estàndard, no? La primera cosa important és que les exportacions a Espanya i a l'estranger, doncs la tendència és claríssima. Les exportacions a Espanya han caigut, la línia vermella ens indica que ara estan per sota del 50%, les exportacions a l'estranger per sobre del 50%. Catalunya cada vegada és un país més obert i amb més necessitat, per tant, de fer moltes coses per encara ser-ho més i per ser competitiu, perquè hi ha una imbricació entre estat i empresa que fa que aquests països petits surin, no? I això és el que ens falta. Per determinar quin seria l'efecte del boicot, hi ha dues coses que s'han de tenir en compte. Primer és què exporta Catalunya i segona, qui exporta en l'economia catalana. Què exporta? Doncs en aquest gràfic veiem que Catalunya exporta aproximadament gairebé un 60% en béns intermedis, un 30 i tants % en béns de consum. Una part important dels béns intermedis s'importen des de fora i vol dir que per calcular exportacions no hem de calcular, hem de considerar només que la part que s'exporta a Espanya és el valor afegit, la part que s'afegeix del valor del bé que comprem de fora, el que s'afegeix a Catalunya. I per tant, quan fem això, la primera cosa que passa és que les exportacions catalanes sobre el PIB baixen d'un 30 a un 22% del PIB. Aquesta és la primera cosa.
La segona cosa és que segurament el boicot d'aquests béns és diferent. Els béns intermedis, segurament el boicot, si és que si passés, seria diferent. Per què? Perquè són uns béns que els empresaris espanyols potser necessiten més. Cargols, peces particulars amb empreses amb les que han treballat constantment. És molt difícil trobar proveïdors ràpidament que siguin diferents. Fa petar tot el sistema de producció espanyol. No? Per tant, el boicot és diferencial segons els tipus de béns. No? La segona cosa, com us deia, és qui exporta. Per pensar en l'efecte del boicot és qui exporta. Bé, doncs resulta que el 60% de les exportacions catalanes les fan les multinacionals. Podem creïblement imaginar que els espanyols deixaran de comprar Nesquik? Home, jo crec que no. Seran capaços de dir, com que Nissan produeix a Espanya, deixarem de comprar cotxes? Difícil, La tercera cosa és que el que es deixa, per calcular el problema del boicot, el cost és que el que es deixa d'exportar a Espanya no es llença al mar. No es llença al mar, sinó que es pot col·locar al món, potser rebaixat. Alguns càlculs hi posen potser una reducció del 25, 30, fins i tot 40% dels preus per col·locar aquesta mercaderia. Quan posem totes aquestes coses juntes, i no hi ha temps, però per això hi ha la web, no? I els papers que hem fet, doncs resulta que probablement el boicot pot arribar a afectar-nos en una caiguda del 2% del PIB. Del 2%. Posem-hi el 3%, posem-hi el 4%. És transitori i encara hi ha tot el dividend fiscal. Aquesta és el que nosaltres veiem. No? I finalment, la veritat és que ells parlen de boicot, però el boicot va per totes bandes. Hem posat aquest mapa on hi ha aquestes carreteres blaves d'entrada, de sortida de mercaderia, no? I Catalunya serà un partner estratègic important per a Espanya, no? I això també ho hem de tenir en compte, no? A l'hora de pensar sobre el futur, no? I ho deixo aquí. Xavier. Em queden menys 2 minuts i per tant hauré de fer retallades amb el que anava a dir. A veure, a mi m'agradaria, quan es prenguin decisions en una direcció o una altra, que es faci de manera racional i que no confonguem coses. Molt sovint, quan se'ns explica, i em sembla que fa unes setmanes s'explicava aquí la situació catastròfica en la que quedaria Catalunya si s'independitzés, això per se no ens ajuda a decidir si no sabem avaluar quina seria la situació si no marxéssim. I per tant, a l'hora de decidir hem de posar a la balança què ens passarà si marxem i què ens passarà si no marxem. Si marxem, la catàstrofe que ens passarà quan marxem és més gran que la catàstrofe que ens passarà si no marxem, aleshores no hem de marxar. Això, i quan parlo de costos i beneficis d'una banda i l'altra, no només em refereixo a costos i beneficis econòmics. Això és com una mena de divorci. Tu pots estar casat perquè la teva dona és molt rica, o perquè és molt guapa, o perquè te l'estimes, i pots voler divorciar-te, no només perquè ha perdut calés amb la crisi, sinó perquè has deixat d'estimar-la. I per tant, el sentiment de català o el sentiment d'espanyol, això també entra a la balança. Però el que us volia explicar és que la balança està ben feta. Fa un moment s'ha de fer ben feta. Fa un moment es parlava de una de les grans amenaces. Si os vais a tener que asumir la deuda espanyola. Y llavors es posen aquests gràfics, esta deuda espanyola serà el 120% del PIB y esto será, no podréis pagarlo. I tot això pot ser que sí, que si ens independitzem haurem d'assumir el deute espanyol. La pregunta, i sisplau no rigueu, és i qui collons paga el deute si ens quedem? Si ens quedem no pagarem igual. Aleshores, si el fet de que ens quedem
paguem el deute igual, per què estem parlant del deute? Si el pagarem igual tant si marxem com si marxem. De fet, si parlem de deute, si marxem hi ha la probabilitat de que ells s'enfadin i tal, i nosaltres decidim no pagar el seu deute. Per tant, si volem fer la balança ben feta, jo està a favor de marxar, perquè si ens quedem, segur que paguem. Un altre, sisplau, no rigueu. Si os vais a quedar sin crédito internacional. ¿Y qué está pasando aquí ahora? Que tenemos crédito internacional formant parte d'Espanya? No, per tant, això no pot estar a la balança. O una altra cosa que diuen, si os vais, això s'ha parlat abans, si os vais, los abuelitos no cobrarán las pensiones, porque en España el fondo de pensiones està en Espanya. Abans ja s'ha explicat de que tenim un sistema de repartiment, per tant, els diners dels joves van a parar als avis. Sí que és veritat que hi ha un fons de pensions que es va crear quan hi havia superàvit i quan es veia que la generació del baby boom, que som nosaltres, quan ens jubilem, com que serem tanta gent, nosaltres som la generació aquells que érem excedents de cupo a la mili, perquè com que els militars no havien vist en 20 anys d'antelació que venia una generació grossa, doncs no van posar llits, no hi havia prou llits per tothom i llavors uns quants estaven fora de la mili. Doncs aquests, quan ens jubilem, com que van pensar ja no ens tornarà a passar això, doncs ara farem un fondo de pensions. I van fer un fondo de pensions. Abans de mirar el número del fondo de pensions, deixem que us recordi un dels grans filòsofs del segle XX, que es diu Homer Simpson, que en un dels episodis, un episodi molt bo, que han de fer obres a casa, i la Marge li diu, el Homer li diu que hem de trencar el porquet de ceràmica, perquè és allà on tenim els nostres estalvis, i trenquen el porquet, i la Marge es troba la sorpresa de que el Homer havia tret tots els diners, i li diu, però què has fet? I diu, no hi ha diners, però fixa que hi ha tot de pagarés. Jo ja tornaré els diners. Doncs deixeu-me que us ensenyi el gràfic. Com s'ha fet això? Aquí està el fons de pensions de l'estat espanyol. La part groga és la part que podríem dir que són diners i la part vermella és el que el govern d'Espanya ho ha canviat per pagarés. És a dir, tot. És a dir, que Espanya és com un gran Homer Simpson, un gran porquet del Homer Simpson, on en el fons de pensions hi ha pagarés del govern espanyol, que és deute públic espanyol. Una altra cosa que hem de tenir en compte, si ens quedem, és quines polítiques portarà a terme el govern espanyol. Abans el Jaume, de manera racional, ens ha parlat de les teories econòmiques que diuen que quan un estat té regions heterogènies, uns que volen parlar català, uns que volen parlar castellà, i hi ha un sol govern, doncs el govern normalment no pot satisfer tothom, com que les polítiques han de ser més o menys homogènies, doncs amb uns que volen fer algunes coses els obliga a fer-ne menys, potser nosaltres catalans volem tractar millor els nostres avis i tenir més hospitals que els andalusos volen tenir més escoles i per tant volen gastar més en escoles, i llavors el que fem és, com que tots hem de ser més o menys iguals, doncs mira, ni ells ni nosaltres ens hem de quedar al mig. Quan els països són heterogenis hi ha aquest problema de que el govern, no pot satisfer tothom, i per tant, això és un argument en contra de tenir estats grans. De fet, és un argument, com deia el Jaume, de tenir, com que ara hi ha les coses, el benefici de ser gran, el comerç internacional, la defensa i tot això, ja ens ve de fora, doncs aquestes coses ja ens va bé ser petits. Això és veritat, tota l'anàlisi que ha fet el Jaume és veritat, fins i tot si l'Estat és absolutament benèvol. Fins i tot si és absolutament benèvol. S'ha argumentat, hi ha molta gent que argumenta, no podéis decir los catalanes que sois mejores, el vuestro ADN no es que vosotros sepáis gestionar mejor. No és qüestió de ser millors o de ser pitjors, és qüestió de que si tens un estat gran doncs has de fer polítiques per tothom més o menys iguals, i això no és bo per tothom. Però és que jo crec que en aquest cas no estem en la situació actual no estem en aquest cas. A mi em sembla que cada vegada és més obvi
que no és només que l'estat central, el govern central, estigui administrant generosament tot l'estat i que té un problema des que som heterogenis. No, el problema és que és obertament hostil. I, per tant, no és que nosaltres siguem millors, no és que els governs catalans futurs, els polítics futurs que governin una Catalunya independent siguin millors, siguin genèticament millors, estiguin més ben preparats. No, és que no decidiran en contra del que volem nosaltres. Això, per exemple, es pot veure amb la llengua. El senyor aquest Bert diu que hem de parlar, que no es pot permetre que tinguem la immersió lingüística, el Tribunal Constitucional diu no es pot permetre que té la immersió lingüística, si qui vulgui triar l'escolarització en castellà ha de tenir dret a fer. Això no és un dret humà. Cap país del món la gent pot triar la llengua d'escolarització dels seus fills, cap. Tu intenta anar jo ho he intentat, no m'han deixat. Jo vic a Nova York i vaig intentar que la meva filla l'escolaritzessin en català. I em van dir no. Em van dir que no, aquí es fa en anglès, escolta'm. I els suecs doncs ho fan en suec, cadascú ho fa. Ni en cap país del món, ni tan sols aquí. Si tu ets fill d'un pakistanès i vols fer l'escola Murdú, no pots fer l'escola Murdú. Ara, castellà sí. En castellà sí. Per què? Per què en castellà sí? Perquè som part d'Espanya. La diferència entre Suècia i és que nosaltres som part d'Espanya. Però clar, si el problema és que som part d'Espanya, quina és la solució? No? És a dir, quan hi ha una política que és clarament hostil en aquesta, la balança queda clar quina és la solució. Amb aquest, com que no tinc temps perquè s'ha acabat el temps, aquí podria tenir tot d'exemples d'infraestructures que es decideixen de manera irracional, i tots hem vist aquell mapa tan divertit del corredor mediterrani passant per Madrid, decisions que es prenen que clarament no van en la direcció que ens afavoreix a nosaltres. Tenir un govern espanyol, quan posem a la balança, no hem de pensar què passarà si Catalunya és independent i contraposar-ho amb què passaria amb una Espanya idíl·lica. No. Què passarà amb una Espanya en la qual hi ha un govern que és clarament hostil, que no inverteix suficient a Catalunya, que decideix no acceptar o interpretar la Constitució no acceptant el que volem nosaltres pels nostres fills i per les nostres escoles. I finalment, un altre aspecte del govern espanyol, no del govern espanyol, de l'estat espanyol, és que ells potser no se n'adonen, però hi ha un desgast institucional brutal. Deixeu-me començar per Su Majestat el Rei i els seus elefants, el seu gendre, el senyor d'Angarín, i ara ens en afereix en el sainet aquest, la princesa Corina. Deixeu-me seguir pels tribunals. El president del Tribunal Suprem expulsat per robar, per utilitzar diner públic. En el cas Gürtel, l'únic que ha estat castigat fins a aquest moment és el jutge. Passem als empresaris. El president de la COE expulsat i imputat per robar diners. El president del Santander li troben 2.000 milions a Suïssa i no el passa res. El seu número 2 condemnat per la justícia espanyola i després amnistiat o indultat pel govern espanyol i ara sembla que el desindulten. Els partits polítics que fan exactament el contrari del que han promès. Quantes vegades van prometre els que estan ara al govern que baixarien els impostos perquè creien en la corba de Laffer i que per reactivar la economia hay que bajar los impuestos? Els partits polítics que fan exactament el contrari que deien abans, però en dues direccions. La gent que fins ara pujava els impostos, ara resulta que critiquen que pugin els impostos. Les corrupcions. Per cert, les corrupcions, també en la corrupció també hi ha estudis econòmics que mostren, tant a nivell teòric com a nivell empíric, que els països petits tenen menys corrupció
tenen menys capacitat de corrupció que els països grans, i que els estats, quan diguem la dimensió de l'estat dins d'un país, també quan més gran siguis més corrupte és. Això no vol dir que nosaltres no tinguem corrupció, però si seguim aquesta tendència, això és un argument també a favor de la independència. I deixeu-me acabar gairebé com a conclusió parlant d'Europa. Si os vais de España, quedaréis fuera de Europa por 3 generaciones. Ja ho saben, 3 generaciones. Aquí també hauríem de fer, per cert, què passa si ens independitzem i ens fan fora d'Europa, però què passa si ens quedem a Europa? I l'espectacle de Xipre d'aquest cap de setmana potser ens hauria de convidar tots a reflexionar sobre la bellesa d'estar a Europa. Diguem, històricament sí que és veritat que Europa ha sigut el bastió, el paradigma de la llibertat i la democràcia, però per lo que estem veient a Europa potser això cada vegada és menys cert. Potser el bastió de la democràcia i la llibertat és països com Suïssa, que diguem, gràcies a que la població vota, doncs decideixen reduir o limitar els bonus dels banquers o el que sigui. Potser aquests són el nostre mirall i no estan a la Unió Europea. Però parlant d'Europa i de l'amenaça que ens farien fora, l'amenaça d'Europa que ens farien fora no és creïble. No és creïble. Permeteu-me que em repeteixi una cosa que he dit altres vegades, però crec que és molt important. Si vingués un home verd també baixa, no amb doble B, un home verd extraterrestre d'un altre planeta, i ens preguntés als ciutadans del planeta Terra com preneu decisions, nosaltres li diríem, mira, en el líder el votem, en els que fan les lleis el votem, en els que fan els pressupostos els votem, en el que votem. I si llavors aquell extraterrestre de color verd veiés un mapa del món i ens preguntés, i escolta'm, i les línies aquestes que separen els països d'uns als altres, com els hi dieu? Nosaltres hem dit fronteres. I com les canvieu, les fronteres? Votant? Nosaltres hauríem de dir, no, això va a hòsties. Perdó, va a bufetades. I com a ciutadans del planeta Terra hauríem d'estar tots avergonyits que cada vegada que un país assoleix la independència amb una guerra, 15 dies després està a les Nacions Unides i tothom el reconeix. Tothom. Cap país d'aquests que en els últims anys han aconseguit la independència a través de la violència els han dit que no, estan tots a les Nacions Unides, fins i tot al cap d'uns anys estan tots a dins d'Europa. I ara ens diuen que no podem votar? Ara ens diuen que ens faran fora perquè votem? Amb quina cara aniran els europeus pel món i diran aquests ciutadans que eren ciutadans europeus, perquè nosaltres som ciutadans europeus, no som com Sèrbia que estem intentant entrar, no som com els països de fora que volen entrar, no som europeus, però nosaltres els hem fet fora, i quan algú els hi pregunti i per què els heu fet fora, els europeus hauran de dir és que van tenir els nassos de votar. Això, perdoneu, jo no m'ho crec. Moltes gràcies.